aventura marinera ara per la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre, recollida mitjançant històries d'amor, superació i esperança. Tot això en un documental que diu Arrels de Mar. En parlarem al llarg dels propers minuts. Ens aturem als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Allí tenim el nostre company, l'Adrià Recasens. Adrià, bona tarda, bon dilluns. Bona tarda. I d'altra banda, m'aturo també els estudis de la nova ràdio de Reus. Allí tenim la nostra companya, l'Angie Aramayo. Angie, bona tarda, bon dilluns. Molt bona tarda. Adrià, Arrels de Mar, tu diràs, explica'ns. Doncs mira, el passat 25 de juny, en el marc de les festes de Sant Pere, que justament és el patró dels pescadors, doncs s'estrenava aquest documental que doncs, es presenta com un homenatge, no?, a totes les persones que estimen la mar, la cuiden i la respecten. Avui volem parlar d'aquest doncs, documental, producció de Millennials Films, dirigit pels nostres convidats. Aquí saludem els estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona, l'Emmanuel Monteano, molt bona tarda. I també la Laura Vargas Machuca, molt bona tarda. Molt bona tarda. Ara ho dèiem, el documental ja està presentat, doncs vol ser un homenatge. Expliqueu-nos una mica com va sorgir aquesta idea, que si no m'equivoco va tindre lloc l'any passat? No, fa dos anys. Fa dos anys. Quan li vaig proposar a la Laura de fer aquest projecte, perquè la idea d'aquest documental va sorgir fa més de 5 anys, quan vaig anar per primera vegada a les cases d'Alcanar, i ben el port tan petit doncs, em va cridar una mica l'atenció. No? I bueno, fa 2 anys li vaig proposar a la Laura de fer aquest documental i després de 2 anys vam tindre l'oportunitat de fer l'estrena el dia 3 de juny aquí a Tarragona i vam passar per diferents municipis de la província presentant el projecte. Uh-huh. Com explicaríeu el documental? Quina durada té i què és el que ens mostra? La pel·lícula documental té una durada de 60 minuts i és, com deies bé, Adri, un homenatge a la gent que s'ha dedicat al món de la mar i que s'hi dedica actualment. I és una mica ficar en valor, no, aquesta professió tan antiga i tan nostra, que és la pesca, i tan poc valorada, que ho deien també els mateixos protagonistes. I parlar una miqueta de tot. Són, com deia al principi, històries d'amor, de superació i d'esperança. També són històries de pèrdua, perquè també hi ha una falta de relleu generacional. S'està perdent en tota aquesta cadena. Es fica en valor també el paper de la dona, molt important, i que sembla que ha estat al darrere i no només remandant, sinó que ha fet també altres tasques. No? I és una miqueta intentar doncs, ficar en valor aquesta feina perquè no es perdi i segueixi estant aquí als nostres ports. Uh-huh. Ara que estàveu explicant una miqueta els conceptes que hi ha al documental, m'agradaria saber també quina ha estat l'estructura que heu utilitzat per explicar totes aquestes històries. Bueno, nosaltres quan vam començar el projecte vam fer un treball de camp, no? Que vam buscar les històries per poder explicar dintre del documental, i el que tenia molt clar era una mica parlar sobre el passat, present i futur, i el futur de la pesca. I la estructura és aquesta, no? Comencem amb el passat, el present, i acabem el documental amb el futur d'aquest ofici. Sí, la idea és una mica entrellaçar, no?, els 4 ports que hem visitat, no?, que són els de les Cases d'Alcanar, aquí de Tarragona al Serrallo, a Cambrils i Sant Carles de la Ràpita, i una mica doncs, anar viatjant per ells a través de les històries dels personatges i tocant tots aquests temes que comentava ara l'Emmanuel. Explica'ns una mica quins tipus de perfils de protagonistes heu recollit i formen part d'aquest documental. Tenim de tot, no? Tenim des de famílies, per exemple, que tenim un home de 98 anys, si no recordo malament, que en el seu moment tenia 96 quan van gravar el reportatge a Cambrils, que el seu fill ha seguit les seves passes, el seu net també segueix les seves passes, la dona és remandadora, vull dir, tota la família ve del món de la mar. Tenim també, per exemple, la figura dels senegalesos, no? Molt importants també aquí al nostre municipi, perquè sense ells no hi hauria un futur clar. I ells mateixos diuen que creuen que són el futur de la pesca. Tenim el perfil també dels mestres d'aixa, que els tenim també els germans Casado aquí al nostre port de Tarragona, que diuen que són els últims que hi deuen quedar. I tenim perfils superpotents com és ja la nostra estimada ella, i que tothom ja se l'estima, que és la Maribel Cera, que és un exemple de superació i dona empoderada que fa una tasca admirable i que s'està obrint camí, no?, en un món que majoritàriament és d'homes.
ara comentàveu, doncs, aquests escenaris que formen part del documental, no? El barri mariner del Serrallo, les cases d'Alcanà, la Ràpita i Cambrils. Tot i així, la idea era mostrar la realitat de les cases d'Alcanà. Com vau decidir, doncs, que allargar una mica més el territori per donar cabuda també a altres indrets? Bueno, tenint en compte que nosaltres vivim per la zona, no? I no ens volem centrar només en un port, exacte, sinó que vam decidir des del començament de parlar de quatre, no? Ficar dos de la Costa Daurada, dos municipis de la Costa Daurada i dos de les Terres de l'Ebre. I clar, al final el que vam intentar és buscar històries diferents de cada municipi. Com la Laura també ha marcat, no? De que aquí a Tarragona tenim els mestres d'Aixa, als altres tres municipis no tenim a cap. I va ser una mica això, no? De buscar diferents històries als quatre municipis de la província. I amb quines històries us heu trobat amb aquesta tasca apassionant? Amb moltes, moltes històries. Per exemple, la de la Rosa Sanz, que és la secretària de la cofèria aquí dels pescadors del Serrallo, que ella ens diu que confessa tenir les venes salades i diu que no pot estar més de dos dies sense veure la mar, que quan marxen de vacances no han d'estar en un lloc on es vegi el mar. I em sembla curiós també que el teu dia a dia és allí, doncs, que vulguis desconnectar i no, ha d'estar aquí. Després també alguna història curiosa com el del Juanito Cartas, també de Sant Carles de la Ràpita, que ell era un pescador ja jubilat i que té un taller d'artesania i fa en miniatura un munt de cosetes d'allí de Sant Carles i ensenya també a les escoles, no? A fer segons quin tipus de nus i segons quines històries. I és que no pararíem, vull dir, no sé, és que són totes super, super interessants, per això heu de veure el documental. Bueno, de la Laura ja podem veure que potser aquesta és una de les històries que t'ha marcat, però en el teu cas, Manuel, tens alguna que a tu t'hagi marcat especialment o no ho sé, que t'hagi cridat més l'atenció? Bueno, jo crec que la història de la Maribel ho tenia molt clar, que ho volíem, la volíem dintre del projecte, no? I la seva història és la que ens va agradar i impressionar moltíssim, no? Perquè el que demostra és un esforç i que està treballant cada dia per poder estar dintre d'aquest món, no? Perquè al final, sent l'única dona pesquera de la província de Tarragona, és una mica més complicat, no? Perquè no té companyeres que siguin pescadores a la província de Tarragona. Sí que n'hi ha diverses a tota Catalunya, però aquí a la província de Tarragona és l'única. Comenteu que són un grapat d'històries molt interessants. No sé si en aquest sentit doncs, us ha costat a l'hora d'encabir-les totes. En total, quants protagonistes hi ha? Que surtin ara mateix en pantalla, no sé, Manu. 20 i poc. Uns 20 i pocs, però teníem... Heu hagut de descartar algun o heu intentat que tots tinguin, doncs, finalment... No, tots els que vam entrevistar d'una manera o una altra estan presents perquè tenien alguna cosa a dir i creiem que era important, no?, també donar-los veu. Sí que és veritat que igual unes històries, no?, doncs tenen uns quants minuts més que d'altres, però totes són molt interessants i dignes d'escoltar. No sé si en aquest sentit doncs, us heu trobat realitats molt diferents i distants entre uns indrets i un altre o hi ha més semblances en comú? Sí, s'assemblen molt. Per això al final, quan veien el documental, no, també estàvem una mica preocupats dient, ostres, què li semblarà? Perquè clar, després tothom sap, no, que quan ho edites ho pots editar de moltes maneres. I no, estaven tots supercontents perquè ho veien tot superplasmat, superreal, que era el que havien dit, i tots coincidien, tots els testimonis coincidien, no? I era curiós, un fet que ens feia molta gràcia, perquè tots veuen el futur de la pesca molt negre i no voldrien aquest futur pels seus fills, però en canvi les preguntes si ells tornarien a escollir aquesta vida i si els ha fet feliços, et diuen que sí, que no farien una altra cosa, que els encanta i que els dona la felicitat plena. Vull dir que, tot i estar jubilats, cada dia baixen a port a veure com arriben les barques, a remandar, ajudant el que sigui. I és un fet curiós, no?, que si a tu t'ha fet feliç, no vulguis el mateix per les persones que venen darrere. Però clar, és el que diuen. Aquest ofici sí que el volem. El que no volem són les condicions en les que estem ara. Per tant, moltes similituds. No sé si hi ha alguna diferència, també. Pues, no sé si entre els ports de la Ràpita amb nosaltres o... Algun altre fet diferenciador que us heu trobat entre les històries? Bueno, entre les històries no, perquè al final totes van pel mateix camí, no? Falta personal, falta gent que es vulgui dedicar a aquest ofici. Jo crec que l'única diferència que podem trobar entre els quatre municipis són les barques que queden,
Al final, l'escassès del Canà queden unes 8 barques de pesca. Clar, no podem comparar amb Tarragona o a la Ràpita, que són ports més grans o Cambrils. No? Exactament, són ports més grans que tenen més barques i més gent que es dedica. No? L'únic fet és aquest, no? De que dels 4 ports que hem gravat, el més menut és el de les cases del Canà i hi ha molt poca gent que es dediqui ara mateix a aquest ofici. Mm. Escolteu, però sento aquí parlar de futur, clar, unes condicions dures, a més poc valorades, amb unes recompenses que de vegades no són un reflex de tota la feinada que hi ha al darrere. Un documental d'aquest tipus, però també deu ajudar a entendre millor i qui sap si fins i tot a promoure un canvi de consciència, a valorar més això que costa tant i que després, a nivell ciutadà, un o una qualsevol de nosaltres no hi contribueix precisament a que tinguin una bona vida tots els que es dediquen a la mar. No sé si heu arribat a pensar que les decisions poden venir motivades també per aquells que contemplin un documental com el vostre. Sí, de fet, era un dels objectius principals, no? També poder ajudar aquest sector i visibilitzar la feinada que fan. Nosaltres hem sortit amb ells a pescar per gravar, per estar in situ i viure de primera mà les condicions en les que treballen. I la veritat que, com diu un dels protagonistes, si la gent fes aquesta feina, estigués res un dia sobre un d'aquests vaixells, és que pagaria el doble pel peix que després consumeix, perquè veient el que costa, no? L'esforç que hi ha al darrere, ja no només el matinar, sinó és que és les condicions amb les que treballen, el fred, la calor, que hi ha dies que pesques i hi ha dies que no. Vull dir, no sempre és sortir i em guanyo un sou, estic 8 hores i no, és que no és així. Llavors jo crec que és una mica també això, no? Un documental de denúncia, d'intentar de millorar les coses i no només en aquest sentit de valorar la feina, sinó també, per exemple, en el tema dels plàstics, que també tractem al documental. Si tots veiéssim com està la mar, és que jo crec que no tiraríem ni toallites, ni compreses, ni un munt de coses que acaben marxant per segons quins puestos on no hi haurien d'anar, perquè ells ens ho diuen, no? Tu vas a un bosc i també hi ha aquesta brutícia, però bueno, algú pot recollir. A la mar qui ho fa? Ho ha de fer un pescador, vull dir, és molt difícil netejar. I agafen tonelades, tonelades i tonelades. I quan hi ha temporals, és bestial. Quina és la imatge més impactant amb què us heu pogut trobar o que heu pogut enregistrar? Ha estat molt, molt visual, eh? Ara l'exemple o aquesta comparativa que hem fet amb el bosc i la porqueria que pot arribar a sortir en una xarxa de pescadors. Entenc que aquesta imatge també ha de servir per ajudar a fer aquest canvi de xip. Sí, jo crec que una mica això, no? Imatges que teníem de pues, tirar la xarxa i recollir, en comptes de peix, recollir un munt de plàstics, que deies, com ha arribat això aquí, no? La gent ho llança i es pensa, no sé, que arriba no sé on, que deu haver un forat o alguna cosa així, exacte, no sé, i no passa, està allí, es queda allà, saps? I fins que no arriba algun pescador i ho agafa, allò segueix allí i és horrible perquè igual tu tires una cosa però ets tu, més tu, més tu, més tu i així vas sumant i mai s'acaba. Assenyalaves abans també que en el documental reflexeu que els senegalesos són el futur de la pesca. Això sí. També és una realitat, un problema que us haureu trobat en quant al relleu generacional també d'aquest ofici. Sí, és supercomplicat trobar gent jove que s'interessi per aquest ofici, precisament per això, per les condicions, perquè cada vegada també et demanen més coses per sortir a la mar. Abans ens ho deien, no volies estudiar, doncs anaves o de pagès o a la mar o on toqués. Ara no, ara et demanen molts papers, uns estudis també. I clar, ells ens ho diuen, no és per no treure'm els estudis, sinó que jo mentre estic estudiant no puc sortir a treballar. Llavors, si no em donen unes facilitats, qui anirà després a pescar, no? Llavors, clar, venen després els senegalesos i són realment els que ara s'estan encarregant de tot i gràcies a ells poden sortir aquests vaixells, perquè segons quins vaixells igual necessiten 11 persones o alguna cosa així, no, Manu, era més o menys per sortir un dia a la mar. Llavors, clar, si no hi ha gent, és que és impossible. I que ha de ser vocacional també 100%, perquè és això, és una feina molt dura, que no paguen molt, llavors ha de ser una cosa que t'encartic, que ho portis a les venes, que ho hagis mamat a casa. Un cop fet el documental, quina lectura extraieu? Com ha estat aquesta experiència, Manuel?
Bueno, a veure, nosaltres quan vam començar a fer les presentacions, no, a la província de Tarragona, la veritat que sempre i de cada presentació sortíem amb ganes de fer més projeccions, no? Perquè la gent, els comentaris de la gent van ser molt bons i tothom ens diuen de que hem pogut i hem reflectat, no, una mica bastant el que és la realitat, no? A través d'imatges i a través de les entrevistes, no? I això nosaltres quan sortíem de les presentacions sortíem molt contents perquè quan la gent et diu i et fa un comentari bo és que hem arribat a la gent i és el que nosaltres buscàvem, no? Des del començament, arribar a la gent i transmetre a través d'aquest documental que té una durada d'uns 60 minuts. Sí, ens feia molta gràcia, Adrià, el fet de que tenim imatges del passat, no? I la gent a les presentacions es veia i començava, mira, aquesta sóc jo, aquesta era la meva àvia, o, no? I els comentaris aquests ens agradaven molt, o gent emocionant-se. Que sentien identificats. Exacte, i gent plorant, és que recordo la meva època, no? I era com, que xulo, no? Poder amb una imatge transmetre això, no sé, no ets conscient fins que no ho presentes i ho estàs veient allí amb els protagonistes. Home, el fa més proper, cosa que sempre reconforta també, suposo, quan ets al davant d'un projecte d'aquest tipus. Abans no marxem, perquè ho haurem de deixar on ens tiran de les orelles. Quin recorregut té el documental? Heu dit que ja l'heu presentat... a partir d'ara o els que ens estiguin escoltant i desitgin conèixer una miqueta més tota aquesta feina. On han d'anar? Què és el que han de fer? Bueno, nosaltres hem fet 4 presentacions a la província de Tarragona i tenim pendent de fer també a l'agost a les cases d'Alcanar i també estem parlant amb diversos municipis. També ho presentarem per festivals i la nostra intenció és arribar en alguna televisió de Catalunya. Doncs bé, nosaltres mirarem d'incloure en les nostres particulars agendes aquestes projeccions que queden encara pendent i qui sap el recorregut que pugui tenir, sapigueu que ens teniu també a nosaltres d'altaveu, almenys a nivell territorial, en un àmbit més gran. I contribuirem també, si és possible. En tot cas, us agraïm avui moltíssim que hagueu compartit amb nosaltres aquests minutets. Emmanuel, Laura, gràcies, que vagi molt bé. Bona tarda. Bona tarda, gràcies a vosaltres. Gràcies també a l'Àngel Aramayo, la nostra companya de la Nova Ràdio, i l'Adrià Regasens de Ràdio Ciutat de Tarragona. Companys, a reveure. Fins demà. Adéu. Fins demà.